Au, va, afanya't, Teo. El metge ens està esperant. No hi vull anar, que el metge no estic malalt. Ni jo tampoc. Ja sé que no esteu malalts, fills, però tothom ha d'anar al metge de tant en tant a fer-se una revisió. Ja hem arribat al consultori del metge. Va, passeu. Avui he quedat amb la Sal i no podríem deixar el metge per un altre dia. Sí, per demà. No heu de tenir por de res. El metge no us farà cap mal. Ja ho veureu. Vinga, no el fem esperar. Teo, on vas ara? És que com que no obren la porta, això vol dir que no hi ha ningú. O sigui que ja ens en podem tornar a casa. Bon dia, Teo. Bon dia, Pau. Endavant, nois, el metge us espera. En Teo i en Pau ja han arribat. Bon dia, nois. M'alegro de tornar-vos a veure. Com us trobeu? Bé, gràcies. No estem malalts, doctor. És bo saber-ho. Avui heu vingut per fer-vos una revisió. És a dir, mirarem quan heu crescut, després us auscultaré el cor i mirarem com teniu la gola. Vinga, veniu amb mi, que primer mirarem quina alçada feu i després us pesaré. A veure, descalça't i posa't dret allà, sisplau. M'he de posar així? Sí, molt bé. Caram, has crescut molt, Teo. Jo també vull saber si sóc alt. Doncs posa't al lloc d'en Teo. Procura no moure't, tal com ha fet el teu germà, mentre et mesuro l'alçada. Ja està. Tu també has crescut molt. Gairebé ets tan alt com en Teo. Obre la boca i digues sisplau. Així et podré veure bé la gola. Sí. Sí, molt rebé. Ara, toca tu, petit. Vol que digui doctor? Em faries un favor. Així m'agrada. Ja està. Bé, Què és això? se'n diu estetoscopi. Ah, sí? Per què serveix? Amb això us puc sentir el batec del cor. Com? Primer t'has de posar això a les orelles i després posa l'altre extrem al pit i escolta. Que sents alguna cosa, Teo? Sí, és com un timbal que fa bum, bum, bum. M'ho deixa escoltar més, sisplau, doctor? Esclar que sí. Ara li toca en Pau, Teo. Té, ara sentiràs el batec del cor del teu germà. Ostres, el teu cor també és com un timbal. Ara us auscultaré jo. Respira fondo, sisplau. Així, molt bé. Aquest cartell serveix per examinar-vos la vista. Teo, em podries dir quina lletra és aquesta? La... Molt bé, i aquesta? La U. Molt rebé. Ara et toca a tu, Pau. Les veig totes molt bé, però jo no sé llegir. No t'hi encaparris. Tinc un cartell especial pels més petits. Veus els pals que hi ha dibuixats? Sí que els veig, però oi que no me'ls farà comptar? Els nanos estan molt bé de salut, però com tots els nens s'han de vacunar. No m'agraden les vacunes. Ni a mi tampoc. Us protegeixen de moltes malalties. Són molt importants per la salut. Si només és una injecció de res, no fa gens de mal. Jo no vull que em punxin, mare. Jo tampoc vull que em punxin. Vinga, nois, no tingueu por. Només serà un moment. Bé, a veure qui serà el més valent. Qui vol ser el primer? Hauria de ser en Teo, és el més valent. No, hauria de ser en Pau, el primer. Va, que ja sou massa grans per fer tanta comèdia. En Teo és molt més gran que jo. D'acord, seré valent i deixaré que me la posin primer a mi. Molt bé, Teo. Així m'agrada. Ara t'has de romangar la samarreta. Ja està. Molt bé. Ho veus com no ha sigut res? Que t'ha fet mal, Teo. No gens, em va fer molt més mal quan em vaig enganxar el dit a la porta. Te'n recordes, Pau? Ho veus com no has de tenir por de res? Ara et toca a tu. Molt bé. He sigut valent, mare? No he plorat gens. Ni jo tampoc. Sou dos nois molt valents i la mare n'està molt orgullosa. Ja us en podeu anar a casa, però espero que ens torneu a venir a veure ben aviat. És clar que tornarem. I la pròxima vegada que vinguem ens tornarà a mesurar. Potser ja serem tan alts com el pare. És clar que ho farem, t'ho prometo. Vinga, nois, anem, que heu sigut tan valents i bons minyons que us mereixeu un gelat. Sí, Jo la maduixa, jo la maduixa. Té
que en Theo i la Sally van a passejar per la ciutat amb els seus companys i la mestra, pocs s'imaginen les aventures que els esperen. Després d'aturar-se per veure l'actuació d'un malabarista, s'adonen que han perdut el grup. Perduts i sols a la gran ciutat. Mireu-vos el pròxim episodi si voleu saber què els passa.